tu, jo. En la nostra societat tots som diferents i el respecte és essencial, però... Si alguna vegada t'han agredit pel color de la teva pell, la teva ètnia o el teu país d'origen... O bé, t'han insultat perquè estimes algú del teu mateix sexe. També pot ser que hagin negat els teus drets perquè ets una persona amb discapacitat. Perquè t'has trobat mai que pel fet de ser dona algú t'ha negat una feina? O t'han atacat perquè creus en Jesús, en Javé, en Alà, en Buda? O veus a les xarxes socials que et desitgen mal per les teves idees polítiques. És per tot això que cal denunciar-ho. T'escoltem. L'odi i la discriminació no tenen lloc en la nostra societat. Si et discriminen o no et deixen exercir els teus drets pel teu origen, ètnia, gènere, religió, discapacitat, orientació o identitat sexual, pobresa o per les teves idees, denuncia-ho. Nosaltres t'escoltem.